Soc Isabel Saludes, vaig néixer al Forja, visc i treballo a Barcelona. Pinto per, no sé, per dir, per esplaiar-me, no sé, i pel plaer de fer que alguna cosa que no existeix prengui forma i es converteixi en realitat. I la resta, doncs, la posa el qui contempla l'obra. Perquè jo, quan he acabat un quadre, he acabat la meva feina. Què hi ha al darrere del quadre? Doncs hi ha equilibri entre la raó i l'espontaneïtat, entre la raó i la fantasia, i jo també em voler acostar-me molt a les coses petites. Quietament, a poc, m'acosto i pinto. I això és, en grans trets, és la meva pintura. Bé, aquí hi ha una selecció d'obra d'un llarg recorregut. Hi ha obres de fa més de 30 anys. És com si trobessin dos presents i els ajuntessin. És molt gratificant perquè veus que conviuen i que no... Ha passat els anys i veure'ls junts fa goig. No pinto igual ara com quan tenia 30 anys. Si avui faig dues pinzellades i ens entenem, l'obra i jo, demà en faré dues més. No necessito un resultat immediat, puc passar més temps mirant-me-la. Una mica és aquell plaer de pintar per pintar.